Col·legi Cremona d'Alaquàs es mantindrà i es farà el centre amb rajola i no amb barracons. Així va respondre-li ahir el director general d'Educació, Miquel Soler, al company de Levante, Rafael Montaner, i així ens ho conta des del Cremona la nostra companya Maria Sánchez. Els pares i mares dels alumnes del Col·legi Ciutat de Cremona d'Alaquàs s'han alçat este matí amb la millor de les notícies. El Cremona serà de rajoles. S'ha llenat de molta alegria i estem que encara no podem creure. Que quan vaig assabentar-se la resta de pares cauran moltes llagrimetes. La decisió del nou govern valencià ha fet que els grups de WhatsApp avui tiraren fum. Porten 9 anys de lluita, 9 anys on han patit les adversitats climatològiques. Vent, pluja... Hem vist aigua per tot arreu, hem vist llibres trencats, treballs de xiquets, murs que han caigut també del vent, sostres volats. Al mes de maig crec que hem estat en uns 50 graus. Però també les adversitats polítiques. Hem tingut promeses que no s'han complit. El col·legi estava en el plan Crea Escola, que estava financiat en fons europeus per a la construcció de col·legis, i l'anterior govern es va llevar de la llista de col·legis que s'anaven a construir a càrrec d'aquest programa. Passaren de reclamar un centre fet de ratxolers a lluitar perquè no desapareguera el col·legi. Els últims 2 anys han llevat 3 línies. Ja quan ja no deixaren entrar cap xiquet, sí que veien clar que el que volien era tancar clarament el col·legi. Uns pares lluitadors que l'any passat es tancaren 100 dies al centre. Quan els xiquets s'acabaven les classes, entraven els pares i es quedaven dormint així en un dels barracons. Un esforç que ara sembla trobar la seva recompensa. Enguany recuperen una línia de 3 i 4 anys. Tornen els germanets que tenim fora, tornen a ser dins, i va ser la primera gran alegria i els primers plors d'alegria de molts pares i moltes mares que han patit moltíssim, sobretot este curs passat, que han estat duent a 2 xiquets a 2 escoles diferents. S'imagina que el que fa falta és també tornar també a la normalitat. I tenen la promesa de la construcció del col·le. De totes maneres, fins que no tinguin el col·legi, així estarem. Això no s'ha acabat. Un somni més prop de fer-se realitat. No